El ple ordinari del mes de març, celebrat ahir dilluns a Bétera, va aprovar de manera provisional la remodelació de la taxa urbanística per la qual s'actualitzen els preus de les taxes que el veí paga per a actuacions urbanístiques, inspeccions tècniques i expedició de documents. La regidora d'Urbanisme, Neus Sánchez, va explicar que l'ordenança vigent des de 2006 s'ha quedat antiquada, pel que és necessari actualitzar-la. Per part dels serveis tècnics de gestió tributària i per part del Departament d'Urbanisme s'ha fet un estudi econòmic de costos per actualitzar la prestació dels serveis urbanístics, analitzant tant els costos directes de la prestació dels serveis com els costos indirectes. Hi ha costos que pugen sensiblement, i si teniu el valor veureu que n'hi ha costos que pugen sensiblement, com és el cas de la tramitació dels instruments de planejament, que realment pugen quasi 3 vegades a el que costava. Però clar, n'hi ha que tindre en compte que el volum de treball que du tota la tramitació d'uns instruments de planejament és molt gran. Entonces, s'ha fet un estudi econòmic, el tècnic ha mirat tots els costos en personal, en administratius, el tècnic, i ha valorat que s'estava cobrant a dies d'ara molt menys del que costava. En canvi, també n'hi ha uns altres que baixen considerablement. Vaig a ficar també un cas, com és el cas de les segregacions, que estaven costant a una mitja d'un més de 500 euros una segregació i que, al ficar tots aquests costos en valor, s'ha donat compte que s'estaven cobrant més. I ara s'ha ficat, segons la classificació del sòl, si siga urbanitzable o no urbanitzable, 175 o 209. El resultat és que uns serveis han pujat i altres han baixat, tot i que Sánchez va deixar clar que en cap moment l'Ajuntament trau cap benefici econòmic. El cost és alt de lo que costa, exclusivament. No n'hi ha cap benefici que se traga ni un cèntim que siga un benefici extra que se du a l'Ajuntament, cap. El Partit Popular va votar en contra d'aquest punt perquè considera desmesurada la pujada dels preus d'alguns serveis. Y luego sí, es cierto que algunas han bajado, pero también me llama, por ejemplo, la atención que en una licencia de obra menor vaya a pagar lo mismo el que tenga que cambiarse un bidé en un baño que el que se lo forre todo de travertino. No me parece que sea tampoco demasiado justo esa tasa. El trabajo, desde luego, se cobra el trabajo del técnico, que le cuesta lo mismo hacer un expediente de un cambio de un bidé que hacer un expediente de toda una reforma de un baño, por ejemplo. Pero aquí, a lo mejor al que se perjudica es al pequeño propietario que hace una pequeña reformita, que a lo mejor eso va a llevar que mucha gente no pida la licencia de obra menor. Que han passat vora 11 anys des que s'aprova l'ordenança. Si han passat vora 11 anys des que s'aprova l'ordenança, els salaris han pujat, la seguretat social ha pujat, la tinta de les impressores ha pujat, entonces en 11 anys la vida també puja. En la qual no és que jo ha ficat un preu perquè jo ho he volgut, sinó s'ha ficat un preu que està econòmicament computat i com pot veure vostè, com podeu veure vostè, en l'expedient figuren tot el treball que s'ha fet, de tota la informació, que la tindrà vostè en l'expedient, de tot el treball que s'ha fet, de tot l'anàlisi econòmic de cost que ha fet tant gestió tributària com el Departament d'Urbanisme. Todo lo que usted quiera, pero yo lo que tengo claro, el ejemplo de antes, la chorrada de la fotocopia se ha subido más de un 3000%, lo que es la fotocopia. Dudo mucho que el coste de la realización de una fotocopia suba tanto. El baño, ¿quiere usted decirme que cuesta al técnico tramitar lo mismo una reforma de un cambio de un billete que una reforma de todo un baño? Lo dudo que cueste lo mismo y, sin embargo, el precio es el mismo. Y luego, vuelvo a decir, me parece también que compulsar un documento antes era 1 euro, un folio, ahora son 5 euros. ¿Qué pasa? Que la compulsa tanto le cuesta a quien lo compulsa esa diferencia de... Total es poner el sello y mirar el documento que coincida con el original. ¿Tanto ha subido en 10 años? Podeu consultar en l'expedient que tenen una memòria feta per la tècnica que ens indica com aplega aquests costos i si el dubte encara continua generant-se, simplement és acostar-se, preguntar, consultar i ja està. El ple va aprovar també un reconeixement extrajudicial de crèdit, el primer de 2017, per valor de 133.600 euros. Se trata de 13 facturas en realidad.
son 133.000 euros el extrajudicial en su conjunto. La más importante es la primera, que se deriva de la liquidación mensual de la Diputación, que efectivamente no había suficiente crédito para hacerse cargo de ella. Estamos hablando de 105.000 euros sobre los 133.000 que hay en total, y como es obvio, la liquidación de la Diputación depende del ingreso. Este año ha habido un ingreso considerablemente superior a lo que teníamos el año pasado. La dotación que se hizo en principio se hizo con la previsión del año anterior. Ha habido muchísima más recaudación en ejecutiva y muchísima más recaudación en ordinaria, y efectivamente fue insuficiente la partida. Ese es el grosso del extrajudicial, una sola factura que importa casi el 70% del importe. D'altra banda, es va aprovar també de manera inicial l'ordenança amb la qual es dona inici a la creació del Banc de Terres Agrícoles, a la que es podran inscriure's veïns amb terres abandonades i veïns i associacions que vulguin treballar-les. D'esta manera es pretén donar un impuls a l'agricultura, així com un canvi al paisatge de Bétera. El Banc de Terres és un registre públic en el que qualsevol persona que tinga les terres abandonades o en període d'abandono puga accedir a aquest registre, i les persones que vulguin cultivar terres puguen accedir a ell. L'equip de govern de l'Ajuntament de Bétera vol fomentar l'agricultura a través d'esta ordenança. Però no sols el Banc de Terres és un registre. El Banc de Terres té associats molts beneficis. 1. La millora de la qualitat del paisatge, la disminució del risc d'incendis i de plagues adherides als camps, fomenta l'ocupació, bé de forma directa o bé de forma indirecta en la contractació d'altres persones per a aquestes terres. També és una forma d'apropar el camp i transmetre els coneixements de lo que és l'agricultura a les noves generacions. I, sobretot, és una forma de reactivar el sector econòmic del municipi de Bétera. Amb motiu de la celebració del Dia de la Dona, el 8 de març, es va llegir una declaració institucional recolzada per tots els grups polítics. El sentimiento y el trasfondo de esta declaración institucional es muy importante, a la vez que tiene mucha sensibilidad. Creo que los poderes públicos, las instituciones públicas y concretamente la Corporación Municipal nos hemos sumado todos a una, ¿vale? Estamos todos en el mismo barco, los 21, para trabajar, luchar para conseguir una igualdad real y efectiva desde la base y también erradicar todo el tema de violencia de género. Lamentablemente, no sé si sabéis, las estadísticas son terroríficas. El primer trimestre de este año es horroroso y creo que hay que trabajar duro desde las instituciones y erradicar y luchar y garantizar todo este tipo de lacra y acabar con ella, que es muy lamentable.